Hola, què tal? Benvinguts una setmana més al programa d'entrevistes de tvosona.cat i ara en tm.com. Avui ens acompanya un gran dissenyador de moda. Estem en companyia de l'Abel Ibáñez. Benvingut. Hola. Gràcies per obrir-nos les portes del teu estudi. No, moltes gràcies a vosaltres. L'Abel, un biguetà que, a més, doncs, amic i veí del nostre company Albert Veguer. Ell ha estat durant molts anys vivint a Mèxic i desenvolupant aquesta tasca important amb molts de reconeixements arreu i des de fa un temps ha tornat a Vic. Precisament coincideix, entre cometes, marxes de Mèxic, arribes a Vic i gairebé portes la pandèmia. Gairebé. O sigui, si la mudança i tot hagués sigut un parell de mesos més tard, segurament no haguéssim pogut venir. Jo ho haguéssim hagut d'enredar-hi tot. T'hagués trastocat molt els plans? Sí, perquè sí, bueno, fa any i mig que va ser quan vaig donar la notícia que tornava a Vic, just pel 25è aniversari de l'exposició que es va fer aquí a Vic. Ja estava tot planejat. Clar, a més, parlem d'una mudança amb vaixell. No és una mudança que agafes una furgó i vámonos. No, o sigui, van ser 3 tonelades amb vaixell. I clar, sí, van ser 6 mesos preparant tot, deixant tot llest allà, perquè a més hi ha una botiga que s'ha quedat amb exclusivitat de la marca, que jo cada mes o cada 2 mesos li haig d'enviar gènere nou. I clar, ha sigut un any que jo ja vaig tornar amb aquesta idea, però s'ha enrederit tot. No? O sigui, això s'havia d'haver inaugurat l'any passat, encara no s'inaugura, ja està obert, només amb cita prèvia, i a poc a poc. El motiu del retorn, que era dir, bueno, ja he passat una etapa a Mèxic, ara vull tornar a casa, sí, a Vic. Vaig marxar molt jove, vaig marxar amb 23 anys, i en un principi era una aventura d'un any, 2 anys, i quan me'n vaig adonar havien passat 20 anys, no? I vaig dir, bueno, vaig parlar amb la meva parella i vam decidir que hi havia millor qualitat de vida aquí, no? Quan ets jove, hi ha coses que no les penses, no? Tot és molt fàcil i no t'arrisques, o sigui, bé, ho fas tot com boig. I clar, ja dius, ja no tinc 20 anys, ja en tinc 40, què vull amb el meu futur, a on em veig d'aquí 20 anys més? I vam dir, bueno, si d'aquí 20 anys jo em vull jubilar a la Costa Brava, és hora de tornar i començar a fer negoci allà. Però és evident que no et podies imaginar-te que marxaves, com molt bé dius tu, per un any, però t'hi n'hi quedes molts. Per tant, la cosa vol dir que va bé. Me'n quedo molt, sí, la cosa va anar molt bé. Vaig entrar a treballar amb marques molt importants allà a Mèxic, no? I bueno, viatjava per tot el món, la gent em coneixia. Després vaig fer la meva línia pròpia de roba, començo a vestir artistes, començo a vestir cantants, i clar, et vas enrotllant una cosa amb l'altra i els pares ja van deixar de demanar quan tornes i una cosa i l'altra i pim, pam, pum, i dius, espera'm, no? O sigui, han passat 20 anys, què fem? Vas començar molt jove en aquest món, en unes edats que a vegades no es té clar què vol fer, no? Com, m'imagino que es porta a dintre, vaja, segur, no? Com et ve ficar-te en aquest món, bueno, que a més la mare, no és fàcil, suposo. No és fàcil. La mare sempre ha cosit, però la mare li hagués agradat molt cosir això, però ella era una costurera que treballava a casa per hores i poca cosa més. I bueno, jo vaig tenir molt clar des de petit, veus els meus llibres de mates i de socials i tot, plens de princeses i vestidets i nines, i jo ho tenia molt clar. Jo quan vaig acabar als 14 anys, el que en aquella època era LGV, me'n vaig anar a Arts i Oficis i vaig començar a estudiar disseny. Clar, al fer Arts i Oficis i no una carrera universitària, jo als 19 anys ja estava titulat. Clar. No? I com dic, als 19 ja estava titulat, ja havia viscut una temporada a Londres, vaig tornar, em surt aquesta feina a Mèxic, dic, tinc 23 anys, vámonos, i no tenia res que em retobés. No és fàcil, sí, ficar-se dins aquest món. No, bueno, no és fàcil. Però en aquest... Vaig tenir la sort que a Mèxic és un país molt elitista encara. Clar, a l'arribar jo, haver estudiat aquí a Europa, sent europeu i tot, se'm van obrir les portes molt fàcil. Sí? Vaig a dir, o sigui, se t'obren molt fàcil, després la teva feina és mantenir-les obertes, no? Clar. No? Però sent europeu t'ajuda molt allà. O sigui, és un país elitista i prefereix lo de fora a lo d'allà, no? Ja és un país que ja
gent que sap moltíssim. Al llarg de 20 anys ha canviat molt la forma de veure també la gent jove, els dissenyadors i tot, però jo sí reconec que vaig tenir la gran sort que només per ser d'aquí se'm van obrir moltes portes. Com es viu a Mèxic? A banda del tema aquest, eh? Sí, es viu bé, no? Clar, a Mèxic totes les notícies que veiem són molt amarillistes, no? Sí, és perillós, sí que ho és, però és com tot, no? Si tu te'n vas a segons quines zones de Barcelona, no hi aniràs a les 12 del vespre perquè ja saps que segurament et passarà alguna cosa. Això multiplica-ho per 20 milions, no? Perquè és una ciutat de 24 milions actualment. Clar, hi ha zones que jo no conec d'aquella ciutat, perquè mai de la vida m'hi he ficat ni m'hi ficaré. Hi ha zones que sí que són, dius, segons l'hora no hi vagis, però bueno, jo hi anava i comprava i em ficava als mercadillos i regatejava. Jo ja era un mes d'allà. Molt bé. T'especialitzes en roba femenina, bàsicament. Sí, sí, sí. O sigui, en aquesta vida he fet de tot. He fet roba de dona, he fet roba per... O sigui, he dissenyat per noia jove, he dissenyat per home, he dissenyat per uniformes de grans empreses, però la meva especialitat són vestits de nit, vestits de núvia i roba formal femenina. Els artistes, perquè això no deixa de ser un artista, sempre teniu alguna font d'inspiració, no? Quines són les teves? Perquè, clar, això m'imagino que necessita anar evolucionant i bastant sovint, potser. Això és constant, no? O sigui, fa uns anys t'hagués dit que viatjar és molt important, ho segueix sent, però clar, en aquesta època que estem vivint, el viatjar ha quedat retallat, no? Internet, documentes, pel·lícules que van sortint, és tot, o sigui, et lleves i no saps aquell dia qualsevol cosa que pot passar pel carrer, dius, hosti, mira, d'aquí em surt aquesta idea. És constant, o sigui, no... Sí, hi ha dies que seus i dius, aviam, vale, tinc un encàrrec, haig de fer això per aquesta clienta, no? L'analitzes i dius, aviam, és així, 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 ha d'anar, no sé, en un casament, per exemple. El casament és a aquesta hora, és amb jardí, no és amb jardí, i ja amb totes aquestes pautes dius, ara haig de dissenyar just per aquell moment. Però normalment no ho penses, ho fas, et surt. Aquest món de la moda, les passarel·les juguen un paper important. Abans de la pandèmia, has tingut accés? És un món que el tens, que no el tens? Sí, bueno, a Mèxic vaig tenir la sort, no, de poder participar a grans desfilades, no, el Mercedes Fashion Mèxic, i t'ajuda molt per cara al públic, no? Perquè, clar, surts a les revistes, la gent et coneix, la teva clientela normalment no hi va, no? Perquè l'accés és molt difícil, tu com a dissenyador no pots convidar tothom, tens només certes files, perquè, clar, hi ha grans empreses a darrere que són les que fan tot el muntatge. Però sí, la meva idea és, no aquest any, segurament poder no l'any que ve, però en el moment que tot això torni a la normalitat, entrar ja sigui a desfilar a Barcelona o a Madrid. El 2019 vas fer l'exposició, crec que el 2019, el dels 25 Exacte. Anys, abans ho has apuntat. Sí. Suposo que satisfet, no?, de la resposta molt, que va tenir. Molt, molt, molt content, perquè a més era tornar a Vic, no? Perquè a més, perdona, a casa sempre costa que et reconeguin més, eh? Exacte, no? Sí, o sigui, sembla mentida, però vaig haver d'estar 20 anys fora perquè ara se'm reconegui aquí, no? Durant aquests 20 anys, la gent més pròxima a mi, doncs, em seguia i era constant, però clar, la gent, si no et veu, se n'oblida molt ràpid. I no, bueno, va ser fer l'exposició i la veritat que va tenir molt bona acollida, vaig quedar molt content. A Vic vaig fer, no només vaig néixer, sinó que vaig fer la primera desfilada per unes festes de Vic, per això l'exposició es va fer aquí a Vic, just dues setmanes o tres després també de Sant Miquel, perquè coincidissin les dates, més o menys. I no, molt content, i allò va donar pas a que avui estiguem aquí. Molt bé. L'època de la pandèmia, com molt bé dius, paralitza molt, no? Sí. Hi ha gent que ha aprofitat, doncs, diguem, no sé si aquest és el cas, de reinventar-se, o en tot cas de dir, bueno, jo m'ha servit per dir... A la que pugui obrir portes, que el t'agafes. Bueno, jo aquí, bueno, aquí estem de lloguer, no?, però és lògic. Bé, jo vaig firmar el contracte una setmana abans
del confinament. Perfecte. Jo sabia que ens anaven a confinar, no? Ja ho veien venir. Però dic, no, més igual, jo ho faig, ja passarà. I efectivament, o sigui, no ha passat com esperàvem que passés, però aquí s'han hagut de fer moltes obres, s'ha hagut d'injertar, o sigui, una quantitat forta econòmica, i això m'ha donat, doncs, un espai, un temps, per fer-ho poc a poc, per anar-ho fent al meu gust, no tenir pressions. Jo ja sabia que l'any passat no obriria. Espero que aquest any sí obrir ja, fer una inauguració, fer-ho gran. Ara, com et dic, està oberta portes cap a dintre, no? I amb hores, sí. Amb hores... Sí, bueno, segurament sempre serà amb hores concretes, o sigui, sempre serà amb cita. Perquè l'atenció pugui ser millor, no? Exacte, o sigui, és una atenció personalitzada. Si jo tinc, si aquí tinc tres núvies a la mateixa vegada, no puc estar per les tres, no? O sigui, per tant, d'una en una no passa res, pot ser la núvia, amb la mare, amb la germana o la cunyada, tres, quatre persones màxim, i si puc atendre menys persones, atendré menys persones, però prefereixo que sigui algú que la gent surti molt contenta. Per la gent que no sàpiga, l'Abel té l'estudi aquí a la plaça de l'estació de Vic. Exacte. En la primera planta, diguem. A l'entresol. Que és, la veritat és que queda parat. Jo vull dir, des de fora veus una cosa, però des de dintre, déu-n'hi-do l'espai que tens. Per tant, diguem que la que es pugui obrir, sembla que això cada cop és més a prop. Exacte. Doncs serà això, ja. Sí, sí. Gas i diguem, clar, model de vestir. O sigui, no hi ha, per dir-ho, dos vestits de núvia iguals. No, mai. Aquí no es fabrica, mai aquí es fa personalitzat. Mai he fet dos vestits iguals, o sigui, pot venir una núvia i dir, és que jo vull aquest, bueno, si aquest et va bé, perfecte, no? Perfecte, no? O l'adaptem, si no et va bé i n'haig de fer un altre, alguna cosa hem de canviar, perquè aquest pot ser que es vengui, i dues núvies igual, mai. Dues mares de la núvia igual, mai. Pot ser la mateixa roba, pot ser el mateix color, pot ser el mateix estil, però mai seran exactament iguals. De cara a un futur, hi ha alguna cosa en ment diferent o encara... De moment es tracta de posar això a punt. Sempre tinc coses en ment, no? O sigui, la primera etapa sí és que això arrenqui, no? Que ja està començant a funcionar, però clar, encara no s'ha fet publicitat. La segona etapa és en el moment que es pugui desfilar a Barcelona i Madrid, i després vull expandir a una altra ciutat d'Espanya, que segurament serà cap al sud, perquè, bueno, a part que tinc arrels andaluses per mi mare, trobo que hi ha molts casaments, la dona allà s'arregla molt per aquest tip, no? O sigui, crec que allà m'aniria molt bé, també. Molt bé, molt bé. Primer, aquí, Catalunya, primer aquí, fem les coses ben fetes i després ja veurem. Però jo sempre tinc algo més. Sempre busco i després què? Molt bé, molt bé. Sí. Doncs escolta'm, Abel, ens n'alegrem, et felicitem. Moltes gràcies. Per tota aquesta trajectòria que, doncs, al final t'ha portat a casa i, sobretot, que la gent de casa et reconeguem, com et mereixes, Merci. Molt bé. Doncs bé, ja ho saben, vestits fets a mida i personalitzats aquí a la plaça de l'estació amb l'Abel Ibáñez. Nosaltres tornarem la setmana que ve amb un nou convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.